Hola, què tal? Com esteu? Avui ens hem desplaçat fins a Santa Eugènia de Berga. Per què? Perquè la població ja ho té tot a punt per viure una nova edició de la Festa dels Tonis. Atenció, perquè aquest cap de setmana celebrarà la 134a edició. Una festa amb una llarga trajectòria, molt nostrada, evidentment, aquí al municipi. Avui volem conèixer més sobre tot el que s'ha preparat per aquest divendres, dissabte i diumenge. Tot plegat començarà divendres amb la Festa dels Tonis Joves, perquè aquesta és una festa que també compta amb la implicació del jovent del municipi. Avui ens acompanya aquí davant de l'església de Santa Eugènia el president de els Tonis, en Lluís Cribillers, i també l'alcalde del municipi, en Xavier Fernández. President, alcalde, gràcies per avui acollir-nos aquí al vostre municipi. 134 anys de la Festa dels Tonis. Comencem un moment per l'alcalde, si sembla, president. Una festa, 134 anys, no és poca broma, això, eh? És poca broma i, precisament per això, la tenim declarada Festa Tradicional d'Interès Nacional. Fa molts anys que hi ha un grup de gent, diferents generacions de persones, que estan estirant del carro, i mai millor dit, per mantenir aquesta festa, que és patrimoni de Santa Eugènia, però també del nostre país. I per això ens estem molt contents, i la voluntat tant de l'Ajuntament com de l'entitat és consolidar-la i fer-la créixer més i que acabi esdevinguent el que seria la Festa Major de Santa Eugènia, com segurament fa molts anys enrere havia sigut una festa important i per celebrar per tothom per Santa Eugènia. De fet, una de les vostres voluntats culturals dona la sensació que ha estat aquesta, potenciar aquesta festa dels Tonis, una de les vostres principals línies d'actuació entorn de la cultura del municipi. Sí, de fet, quan hi ha una entitat implicada amb ganes de treballar i tot, doncs que és un plaer, simplement des de l'Ajuntament hi col·laborem, però l'empenta la porta a l'entitat, i en aquest sentit doncs, sí que tant de l'entitat com nostra és fer-la créixer més i que esdevingui, com deia, doncs, la festa major, o una festa important també de Santa Eugènia a Berga. Lluís, portem dos anys on la festa ha hagut de modificar-se una mica pel tema de la pandèmia, però mai s'ha aturat. Enguany torna amb la força que la caracteritza i dèiem que tot començarà divendres amb la Festa dels Tonis Joves. Expliquem primer de tot què és el que teniu preparat per aquest divendres. Sí, bé, bueno, això ja fa anys que en parlàvem de, bueno, allargar una mica la festa, no? Vull dir que es feien ja actes el dissabte i el diumenge, i ara, doncs, amb incorporació de gent més jove i això, doncs, hi havia ganes de més gresca i, doncs, hi hem afegit, doncs, el concert aquest, que hi haurà un sopar popular a partir de les 9, les 10 del vespre, el divendres, i llavors hi haurà el DJ Mont, que punxarà doncs, música, i engegarem la festa així d'aquesta manera ja, per llavors enllaçar amb el dissabte i el diumenge, no? Ara desglossarem tota la programació que teniu preparada, però és que cadascuna de les activitats té un nivell destacat. Ara parlàvem d'aquest sopar, d'aquest punxadiscos, de nom prou destacat. Tot continuarà també el dissabte. Deixeu-me també fer èmfasi en aquesta participació de la canalla del municipi, de l'escola. Sí, de fet, bé, nosaltres el que volem, i així durant aquests anys hem anat fent, no?, és doncs, replegar com tota la canalla de lo que és l'escola, que hi ha un moviment molt important, i hem mantingut sempre la seva col·laboració, tant de l'AFA com del professorat i tot l'alumnat, que ja fa anys també que doncs, fan un concurs de dibuix, no?, i llavors doncs, el mateix dissabte fem una entrega de diplomes. Precisament l'any passat, doncs, el pregó el van fer dues mestres, doncs la Montserrat Sant Martí i la Lourdes Galbany, no? Que bueno, creiem que també era un moment, dues mestres que es van jubilar, i doncs va ser un moment doncs, per expressar una mica en el pregó doncs, tots aquests anys de vivències amb l'escola, amb l'entitat dels Tonis. Alcalde, ara comentàvem aquesta participació dels més petits. Com ens hem d'imaginar un municipi com Santa Eugènia? Com s'articula, no?, amb una entitat tan potent com la dels Tonis de Santa Eugènia? Com es coordina l'Ajuntament i l'entitat per tirar tot això endavant, amb aquesta força? Bé, la veritat, com deies, que és molt senzill, perquè l'entitat és... Aquí sí que s'han d'endur tot el mèrit, perquè la força la tenen ells. Com a Ajuntament hi col·laborem logísticament i participem en alguns actes, però la veritat és que ens ho posen molt fàcil, i per nosaltres és, com deies,
un plaer doncs, a treballar amb, diguem, amb entitats així, no? Que són de fet la majoria del poble. Però sí que és veritat que la implicació de l'escola i de la resta del municipi és important i per això pensem doncs, que es mereix doncs, el reconeixement que li volem donar a la festa. No? 134 anys no es fan cada dia, ni de fet som dels pocs, no som els únics, però som dels pocs municipis que hem aconseguit aquesta fita i penso que l'objectiu ha de ser conservar-la. Ens podem penjar la medalla, però ara la medalla també requereix l'esforç i la responsabilitat de saber-ho mantenir, que no es perdi en un futur. President, com s'escullen totes aquestes activitats? Si fa uns moments parlàvem d'aquest concurs de dibuix infantil pels més petits i les més petites del municipi, tenim el Contacontes de Caro Bonaren, hi ha diverses activitats. Com ens hem d'imaginar la programació, com s'escull, com es prepara tot aquest programa d'activitats? Bé, jo vull posar en valor, no? Jo sóc el portaveu, sóc el president, però vull dir que vull posar en valor, sobretot, doncs, com comentava bé en Xevi, no? El món aquest de l'associacionisme, no? I de les entitats. Vull dir que, evidentment, perquè una entitat funcioni, doncs hi ha d'haver molta gent al darrere, encara que diguis, ostres, és un cap de setmana, però durant l'any doncs, vas organitzant activitats i nosaltres, per exemple, doncs, tenim una persona que és l'encarregada del manteniment dels carros i del local que tenim, no? Allà on els tenim ubicats, una persona que s'encarrega del tema de les exposicions doncs, per preparar-ho i coordinar-ho, una persona que es dedica amb tot el tema dels cavalls i els carros, i vull dir, entre tots, i llavors també doncs, l'edició de la revista, no? Que clar, vull dir, és una revista que fem any rere any i que és, doncs, és un article, una revista que doncs, valor a la festa, que ja concretament doncs, és la revista 48 d'aquests 134 anys d'història i que molta gent doncs, en el poble la guarda any rere any i doncs, hi surten documents, escrits, fotos, la portada que cada any doncs, ens fa també un artista del poble, un pintor. Aquest any doncs, en Jordi Martín ha fet aquesta portada que és molt representativa del que és la festa, no? Que és l'escènica de la festa, que és el passant al voltant de l'església de romànica tan maca que tenim, no? La tenim aquí, eh? I al passant, les tres voltes característiques al centre del municipi. Alcalde, fa un moment ens parlava del suport, no?, que es dona, evidentment, des de l'Ajuntament a aquesta festa, a l'entitat, i que era una de les apostes, també comentàvem, doncs, del municipi de cara a l'actualitat i al futur. Què és el que es preveu des de l'Ajuntament per fer brillar encara més aquesta festa en els pròxims anys? Jo penso que parlant amb l'entitat una mica l'objectiu acaba sent integrar més sectors del municipi a la festa. De fet, ja fa, aquest serà el segon any que s'ha creat la festa jove dels Tonis, precisament per buscar doncs, que no sigui simplement una festa més tradicional, que potser interessar més a persones que els agradava la cultura catalana o potser persones més grans que recordaven, no, els seus anys joves treballant al camp, amb els animals, etc., sinó que l'objectiu ha d'acabar sent que sigui una festa que la pugui viure tot Sant Eugeni, que tothom trobi un espai on poder-hi participar. Ara, amb la festa jove, doncs pensem que va ser una molt bona aposta per part de l'entitat i pensem que la direcció ha de ser aquesta, no? Això és fer una mica de prova, assaig i error, veure quines activitats atrauen més gent, activitats familiars, activitats, diguem, més dirigides a tot el públic i activitats més de jovent, com ara doncs, aquest sopar popular amb la festa, no? Amb la festa després, amb el concert. I, per tant, pensem que la direcció, almenys, no em sembla que també és una mica el que porteu, no? Anar intentar ampliar la festa, els diferents ventalls d'activitats, perquè tothom s'hi pugui trobar-hi aquell punt on s'hi senti cridat a participar-hi. Sí, de fet, d'activitats és evident, ho mostra el programa, que n'hi ha de tot tipus, per tots els gustos i totes les edats. Continuem amb el dissabte, president. Tenim novament sopar popular, pregó. Destaquem enguany qui és la persona protagonista. Sí, aquest any doncs, és en Marc Serra Griera. En Marc Serra doncs, és mestre de música de primària i a part doncs, també és autor d'un llibre, que és La música com a experiència humana. Aquest llibre precisament es va presentar no fa massa aquí a la sala de plens de l'Ajuntament. En Marc, a part, doncs, és fill doncs, de gent vinculada als Tonis, no? Tant el seu pare com els seus tiets doncs, havien estat en antigues comissions i han participat de la festa durant anys. No? Doncs, creiem que era una persona idònia per poder fer aquest pregó i la veritat és que no va dubtar-ho ni un moment quan li van proposar, tot i els nervis i la sorpresa inicial, no? Però la veritat és que està...
està amb moltes ganes de fer el pregó. Llavors, cal dir que aquest any hem canviat l'ubicació, perquè aquest acte es feia en el pavelló, i ara, doncs, per englobar-ho i encaixar-ho tot, també, ja que a l'escola es fa l'entrega de diplomes, llavors es fa el contacontes i una mica de punxada, també, de música per la canalla, doncs enllaçar tota la festa en allà, no? Llavors, en l'espai, en el gimnàs 1 d'octubre, farem, doncs, també aquest pregó, tot el protocol i el sopar, i llavors el concert dels Bois d'Am, no? Cal dir que també el pregó aquest any, doncs, hem canviat, a més de fer-ho després del sopar, el farem abans del sopar, a les 8, començarem una mica més d'hora, arran de la pandèmia els actes sembla que si els comences una mica més d'hora, doncs la gent també ja s'hi ha acostumat una mica, i a veure, doncs provarem de fer-ho d'aquesta manera, i així ja després del sopar, doncs que la gent ja està una mica més engrescada i ja ens fotem de dret, no?, amb el concert dels Bois d'Am, que són un grup que fan versions i que jo crec que agradarà bastant a tots els públics. Un grup també conegut aquí a la comarca. Totes les activitats són d'accés lliure, Lluís, per a les persones que ens puguin estar seguint tant de la comarca d'Osona i del Moianès? Sí, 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 vull dir que tot és d'accés lliure. Està clar que bueno, el sopar sí que fem una reserva i llavors la gent s'apunta i això, esperem, no sé si està clar l'espai una mica limitat, no sé si jo crec que l'omplirem sobradament, però vull dir que hem de, a veure, no sé, em fa una mica de por això, que no ens trobem que l'espai sigui curt, però bueno, jo crec que la cosa anirà bé. I l'activitat o concert hi pot venir tothom, a partir de les 10, encara que no hagin vingut a sopar, poden venir. L'acte del divendres també és gratuït i, bueno, en principi, tota la gent que vulgui està convidada. Ara, alcalde, en Lluís ens va desglossant, no?, les activitats. Veiem aquesta mostra, aquesta voluntat d'estendre tota l'activitat d'aquesta potent festa dels Tonis per tot el municipi. Ens trobem ara fent aquesta entrevista davant de l'església, de ple centre del poble. Quina és la idea des de l'Ajuntament, potser? Perquè aquí el centre també ha de créixer, s'ha de modificar, aquí hi haurà canvis. Els aprofitarà també? La idea és que també es pugui aprofitar i gaudir l'entitat dels Tonis de Santa Eugènia? Sí, de fet, perdoneu, amb el projecte que tenim pensat de remodelació dels encontorns de l'església i de millora del centre històric de Santa Eugènia, que afectarà el que és al voltant de l'església, un dels requisits del projecte, que hem parlat amb l'equip redactor, és que s'ha de preveure que els passos, diguem, que estan pensats per cotxes i puguin passar-ho tant les carrosses dels Tonis com les carrosses de ses majestats dels Reis Mags, no? Que no ens trobem després amb la sorpresa de que no passen. Per tant, sí, ho tenim tot previst, perquè la intenció és que sigui un espai més bonic i més agradable, però que també sigui funcional i que puguem seguir desenvolupant-hi les activitats que es porten desenvolupant des de fa molts anys aquí a Santa Eugènia. Aquí hem tocat la fibra, dues activitats, dues cites imprescindibles per Santa Eugènia. Sí. Es tenen en compte en el futur. President, l'activitat forta, potent, ara per totes les persones que ens estan seguint, és aquest passant, és l'estrella de la programació. Diumenge tot començarà ben d'hora, com és tradicional, amb un bon esmorzar. Sí, sí, el diumenge ja de bon matí preparem l'esmorzar a la zona esportiva. Ho fèiem al costat del pavelló, aquest any ho fem a l'aparcament del camp de futbol, perquè així allà sembla que no és tan ombrívol i de seguida que surti el sol, doncs ens farà falta, crec, perquè amb la rasca que fa aquests dies, no? I bé, llavors és un esmorzar popular que hi ve molta gent, vull dir, no és un esmorzar només de traginers, que també, però hi participa molta gent del poble. Nosaltres pensem que aquesta revista la repartim a totes les cases del poble i també a pagès, vull dir que ens porta això una bona feinada, i llavors doncs venem uns números, unes butlletes en què rifem dues paneres que també estan exposades aquí en un local que ara no la podreu veure, però al cap de setmana ja el tindrem obert perquè es vegin, i llavors venem uns números i repartim tiquets per l'esmorzar tradicional, que hi assisteix doncs molta gent, i entretant ja anem preparant tot el que és el tema del passant, que bueno, esperem que sigui molt concorregut, vull dir que tenim tots els carros de pagès de l'entitat, a part de tota la gent que ens visitarà d'altres pobles, i bé, esperem que, doncs, que tot vagi com ha d'anar i que puguem fer un passant ben lluït i nombrós, vaja, dintre les possibilitats que nostres.
que ja són destacades, vull dir, que déu-n'hi-do, un passant, que ara explicava el president, començarà amb aquest bon esmorzar a la zona del pavelló. El passant iniciarà la seva volta pel centre del municipi a les 12 del migdia, i abans d'entrar a més detall en aquest passant, aprofitant que tenim l'alcalde, ningú millor que l'alcalde pot animar a les persones que ens estan seguint ara mateix des de casa o des d'on sigui, que aquest diumenge, sobretot diumenge, no deixin passar aquesta oportunitat de visitar el vostre municipi, Santa Eugènia de Berga, per gaudir d'aquest passant dels Tres Tombs. Sí, exacte, doncs simplement, com dius tu, convida tothom que vingui, s'ho passarà molt bé, és una gran festa, la veritat és que l'esperit tradicional es manté a la festa de Santa Eugènia, i trobaran de tot, trobaran un centre històric bonic, una església romànica preciosa, tindrem tot de comerços, serveis, hi haurà un petit mercat també artesanal, per tant, convida tothom, que estic segur que passaran un molt bon matí gaudint de la festa i també de Santa Eugènia, i nosaltres estarem encantats de rebre'ls. Ja sabem que la xifra de participació de persones del poble és altíssima. Alcalde, des de l'Ajuntament ho teniu calculat, el tant % de població que pot estar implicada en aquesta festa? Doncs no, la veritat és que el que és calculat no, però només fa falta venir el diumenge al matí aquí per veure que no hi cap ni una persona més, no? Està tot això ple de gent. La veritat és que és un gust i un goig veure el centre històric tan ple de gent celebrant tots aquesta festa tan provada per nosaltres com la dels Tres Tombs o la festa dels Tonis. És evident, Lluís, que l'entitat compta amb un estat de salut excel·lent. Quantes persones poden conformar, ara parlàvem del tant per cent de les persones del municipi, però quantes persones poden conformar directament aquesta entitat dels Tonis? Bé, clar, entre les persones que organitzen la festa, més tots els que col·laboren el dia del passant, no? I que ens ajuden amb tot el muntatge i amb l'esmorzar, amb les diferents activitats, no ho sé, però de seguida diria que ens aniríem a la cinquantena. Cadascú hi posa el seu gra de sorra, uns que més, uns que menys, però vull dir que crec que no em quedo curt. Llavors, vull remarcar també que entre l'espera del passant, no, que es calcula més o menys que a les 12, doncs arriba aquí a la plaça, més o menys, i es fa la benedicció, doncs per esperar, doncs aquí també hi ha un seguit d'activitats, una fira aquí a la plaça i una exposició aquí a l'Església Nova, que aquest any doncs és una exposició de carros en miniatura, d'un senyor de Reus, de les Borges del Camp concretament, que hem coincidit amb ell amb altres llocs, amb trobades nacionals i això, i doncs que aquest any ho vam convidar a venir i, bueno, ens va dir que el faríem aixecar molt d'hora, però que s'hi apuntava. Llavors també ja fem aquí la plaça, doncs hi ha Antoni Ortiz, que altres vegades també ha vingut aquí al nostre municipi, recordo una vegada que ens va fer una imatge en 3D aquí de l'església, doncs que aquest any ens farà un mural pels nens per pintar-lo, un mural que bueno, hi podrà participar també tota la canalla, bueno, petits i grans, i llavors esperem ja potser aquest mural, doncs, que el puguem imprimir doncs, a la portada de l'any que ve. Vull dir, l'idea és aquesta i esperem doncs, que tots aquests actes tinguin molta participació. I pel que fa al passant plenament, president, no sé si tot això de la pandèmia, no, que comentàvem a l'inici, ha tingut alguna afectació. Què és el que veurem? Veurem el mateix nombre de participació, de bestiar, de patrimoni, que és patrimoni vostre també, de l'entitat de Santa Eugènia. Com ens ho hem d'imaginar en aquest 2023? Bé, nosaltres tenim previst poder enganxar tots els carros nostres, tots els carros de pagès, que vull dir que de fet és una mostra doncs, de lo que era la vida rural dels nostres avantpassats, no? I llavors doncs, convidats d'altres pobles i de la comarca i de la zona del Vallès i altres municipis, vull dir que creiem que serà un passant que estarà molt bé. Nosaltres sempre ho diem, és un passant que té la seva limitació més que tot, perquè hi ha els Tres Tombs al voltant de l'església i pràcticament se'ns enganxa un tom amb l'altre, vull dir que intentem fer un passant de qualitat i el més bé possible. Com altre, sé que hi ha la tendència aquesta que hi ha en el passant de Manlleu i de Tardell s'ha comentat, que hi ha menys animals i això, de moment nosaltres podrem fer, jo crec, un passant molt correcte, tot i que ja ho sabem que la tendència doncs, és una mica arran del Covid i del preu del cereal i això, doncs gent que té animals per poder enganxar carros, doncs cada vegada, a vegades se'n treuen algun i això, però bueno, esperem que es vagi mantenint tan bé com es pugui.
Ara continuarem comentant aquest passant d'aquest diumenge, començarà a les 12 aquí al centre del municipi. Alcalde, cada any venim i ens teniu acostumats que des de l'Ajuntament doncs convideu alguna autoritat destacada. Això és una pregunta de compromís, perquè jo diria que mai s'acaba fent públic abans, però qui tenim convidat enguany en aquesta edició de la Festa dels Tonis, del passant dels Tonis? Doncs mira, no és cap secret, eh? Vam convidar la consellera de Cultura, el que passa que per problemes de gent al final finalment no ha pogut venir, i vindrà el director territorial de disculpeu, dels Serveis de Cultura de la Catalunya Central. Per tant, vindrà, diguem, el representant de Cultura de la Catalunya Central, i sí que voldria fer un petit incís, i simplement és una mica una demanda al Departament de Cultura, eh? Una petita queixa, poder, i és que penso que tenim una festa prou important a Santa Eugènia, fa 134 anys com a mínim que se celebra, perquè segurament si no s'hagués perdut la documentació, aquesta festa veuríem que es porta celebrant-se durant molts més anys. La tenim declarada festa tradicional d'interès nacional, i pensem que és una festa prou important per Santa Eugènia, prou important pel nostre país, perquè estem parlant del manteniment d'aquelles tradicions, podríem dir, ancestrals gairebé, que a molts municipis, per desgràcia, s'han perdut, i a nosaltres ens hauria agradat que hagués pogut venir la consellera de Cultura, no? Tinguent en compte que se li va enviar la invitació amb molt de temps d'antelació, i és una petita demanda que fem per de cara l'any que ve, que ens agradaria que vingués doncs alguna autoritat, no, diguem, directament del Departament de Cultura, com pot ser doncs la consellera o conseller que pugui haver-hi en el seu moment, no? Pensem que és un petit acte de deferència que penso que tant Santa Eugènia com la festa com la pròpia entitat que porta tants anys treballant-hi, doncs pensem que ens mereixem, no? Un dia a l'any no demanem, tampoc demanem més, però sí que ens agradaria això, no? Que la festa també fos reconeguda amb la presència d'una autoritat pròpia del Departament de Cultura. És una petita suggerència que sí que volia, un petit apunt que sí que m'agradaria fer. La cultura popular, més concretament, costa molt de mantenir. Aquí heu picat pedra com a mínim durant 134 anys. Sembla mentida, eh? Que sort n'hi ha, no?, dels ajuntaments, de tots els municipis on encara viuen els tres toms, no? Que la festa hi és, per les administracions més petites, i això és així, perquè ens hi trobem, de fet, a tots els municipis on se celebra, que ens ho comenten, eh? Sí, jo gairebé diria que més que gràcies a l'administració és gràcies a l'entitat, a totes les diferents persones que durant 134 anys han anat mantinguent la festa viva, no? Fa uns quants anys es va formar, bueno, fa molts anys ja, l'entitat, i ara són ells els que porten molts anys treballant per mantenir-la, no? L'Ajuntament no tenim, petit com el nostre, no tenim la capacitat ni logística ni humana per mantenir i gestionar tota aquesta festa, perquè, com deia el president, no és només avui, sinó que la resta d'anys també, la resta de dies durant l'any es fa la festa del Batre, la festa del Segar, també participen en altres passants, no?, en altres municipis, i per tant hi ha una feina de aquest cap de setmana nosaltres anem allà perquè després ells puguin venir al passant de Santa Eugènia i omplir-lo una mica més, no? Per tant, jo el mèrit en aquest cas, l'Ajuntament sí que col·labora, i penso que és un deure de l'Ajuntament participar també logísticament o col·laborar econòmicament en el manteniment d'aquesta festa, però qui munta tota la festa, qui es tira del carro, com dic, i mai millor dit en aquesta festa, és la pròpia entitat i tots els seus col·laboradors. Per tant, el mèrit sí que m'agradaria passar-li amb el president, en aquest cas, com a representant de la que serien les persones organitzadores de la Festa dels Tonis. És evident que el mèrit principal és de l'entitat, però això, Lluís, també ho deia, sobretot perquè tot val molts diners, i organitzar aquesta Festa dels Tonis val molts diners. Sí, la veritat és que sí, que quan comences a fer números entre una cosa i l'altra, doncs tot va pujant, no? Sobretot, bueno, el que ens porta, el que val molts diners, doncs també és poder llogar tots els animals i cavalls per enganxar els carros, no? Que abans a les masies, doncs a cada masia n'hi havia un, ara vull dir que n'hi ha poquets, llavors t'has de refiar d'aquesta gent, doncs, que ve doncs amb cavalls preparats per enganxar, cavalls, eugues, mules, no? Llavors, bueno, està clar que l'entitat és important per organitzar una festa, no solament els tonis, sinó altres coses, no? I, bueno, però, clar, necessitem, evidentment, la col·laboració de l'Ajuntament, que la tenim, i del poble en general, no? Vull dir que està clar que jo ara, clar, et passeges pel poble, veus les botigues i les veus guarnides, doncs, ja de tot el tema tonis i del passant dels tres toms, i doncs això fa molt de goig i és molt d'agrair, no? I en definitiva és el que ens fa sentir orgullosos i acompanyats. Vull dir que agraïm la col·laboració tant del poble com de l'Ajuntament en general i les entitats, i, bueno, molt contents.
Parlaves que el poble està guarnit. De fet, veníem cap aquí a fer aquesta entrevista i hem vist que en algunes finestres balcons ja lluïen aquestes banderes, com la que hem col·locat aquí a les nostres esquenes. Una bandera que és el mateix model, que enguany s'ha fet una nova fornada i que els veïns poden fer-se amb la seva per tenir-la penjada a casa. Sí, el divendres precisament farem, entre les 7 i les 8, farem la penjada oficial de la bandera, una pancarta gran aquí a l'Ajuntament, i cal dir també que ho hem posat en el programa, però que tothom que vulgui, tot el poble, pot venir a buscar una banderola al centre cívic, que els hi entregaran, perquè la gent ja se la quedi i la tingui per cada any. Vull dir que això és important perquè, és maco veure el poble guarnit quan hi ha el passant i durant els dies de festa, amb una mica molt Sant Antoni, que és, diguem, el sant que porta el nom de la festa, no? Com ens hem d'imaginar, alcalde, que Xevi Fernández viurà aquests 3 dies d'intensa activitat aquí al municipi? Home, jo molt content, la veritat és que molt, molt orgullós de ser partícip d'aquesta festa i simplement gaudir-la i animar a tothom a ser-hi. És aquelles festes que quan arriba a mi em fa molta il·lusió, és aquelles festes que, tot i no estar vinculat tampoc molt amb l'entitat, però quan era jove quedava amb els amics per venir a veure el passant precisament, i ara viure-la com a alcalde em fa molta il·lusió, i és aquell dia que costa molt que arribi, hi ha molts preparatius abans, moltes reunions, i quan arriba després, és un vist i no vist, no? Són 3 dies intensos d'activitats, de gaudir del poble, de la festa, de les tradicions, però sí que després passa molt ràpid, per tant, és aprofitar-lo intensament. Destaquem d'aquest passant, l'estrella d'aquests 3 dies intensos. Per exemple, la participació en guany, Lluís, de la Guàrdia Urbana, la Guàrdia Muntada dels Mossos d'Esquadra, que seran en guany encapçalant aquest passant. Sí, aquest any els vam convidar, l'any passat no va poder ser, i aquest any ja ens van acceptar la nostra proposta i, sí, encapçalaran la comitiva del passant. Creiem que feia falta i és la novetat d'aquest any, no? Llavors, anys enrere, qui ho recordi, venia la policia muntada de l'Ajuntament de Barcelona, vull dir que, clar, allò era molt, molt espectacular, vull dir, una cosa que avui dia segurament seria molt complicat, molt complicat i costós, i llavors en aquells moments es va poder fer també gràcies a la comissió del moment que va poder aconseguir-ho, com a mínim em sembla que van ser 2 o 3 anys, i bé, ja et dic, la novetat d'aquest any encapçalarà el cos de guàrdia dels Mossos d'Esquadra. A fer desfilar tot aquest passant pel centre del municipi, alcalde, no és fàcil, es necessita una preparació, un suport. Com s'organitza des de l'Ajuntament, com s'acompanya perquè això pugui ser possible? Bé, hi ha algunes, diguem, tasques que són ja habituals any rere any, altres, la mateixa entitat ens fa la petició, i simplement, bàsicament, consisteix en regular una mica el trànsit, tallar alguns carrers, controlar que no hi hagi cotxes aparcats, que això a vegades sembla una tasca fàcil, malgrat posar cartells, però alguna de tant en tant sempre es queda aparcat i aleshores pot generar problemes amb els carros o més que res perquè fins i tot el cotxe no pateixi cap malmetament, no? Però en general són tasques relativament senzilles, es planifiquen amb temps amb l'entitat i el dia abans o quan correspongui es duen a terme i no té tampoc molta complicació en aquest sentit, el que seria la preparació del centre històric. Principalment, ja et dic, seria tallar carrers i garantir o com a mínim informar la gent que no parquin els vehicles al voltant de l'església o del centre històric o els carrers per on passi el passant durant el diumenge al matí especialment. En aquest passant, també peces clau importants són els pubills i els abanderats. Lluís, comentem qui són aquestes persones en aquesta ocasió? Sí, aquest any els abanderats són 3 noies, vull dir que són l'Eli, la Berta i la Míriam, Fàbrega, i bé, això també és un altre motiu de la participació i la implicació de la gent, no? Vull dir que nosaltres el tema dels abanderats ens ve una mica donat, arran de quan ens ho comenten, perquè hi ha gent que diu, ostres, volem participar. Una cosa és participar des de fora, no?, en el passant i a la festa, i l'altra des de dintre, no?, és una experiència, no?, és una experiència que vol viure gent del municipi, i a vegades,
pràcticament un any per l'altre ja els tenim, no? Són gent que es posen en contacte amb l'entitat i diu, ostres, ens agradaria ser-ho. Doncs cap problema, vull dir que nosaltres som una entitat oberta i que tothom que vulgui participar-ne i això, doncs no ho dubtem ni un moment, i en aquest cas doncs seran aquestes tres noies. Vull dir, la veritat és que hi ha bueno, bastanta participació femenina, eh? Banderades últimament n'hi han hagut unes quantes. I són molt pesats els mitjans de comunicació amb això de les xifres, però ens agrada i ens agrada saber també que podem posar xifres, les que cregueu més destacades d'aquest passant d'enguany, d'aquesta 134a edició, participació, xifres de participació. Clar, és que és difícil, no? Perquè fins al moment, bueno, hi ha anys que veus, l'any passat va ser, jo crec, que un passant molt... La gent, suposo que veníem de la pandèmia i va haver força gent aquí a l'entorn de l'església, i jo crec que aquest any, doncs, també, no? La gent té ganes de sortir, i si acompanya una mica el dia i això, doncs crec que vindrà participació, no sé... No m'agrada posar xifres, però vull dir que jo crec que superarem la quarantena de carros i participació a la gent i això. Suposo que també hi haurà força gent a veure-ho, vull dir que és el que interessa. No sé si l'alcalde ha pujat mai en alguna d'aquestes peces de patrimoni que volten, no? que participen en aquest passant aquí a Santa Eugènia. Ha passat mai o no passarà en aquesta ocasió? No, jo no hi he pujat. Sí que de petit, quan feia caramelles, havia anat amb un carro, però em sembla que no era pas un carro dels Toris. És l'única experiència que tinc amb un carro aquí a Santa Eugènia, però no, la resta d'anys no he pujat a cap carro, no. Doncs convidem a tothom que vingui aquest divendres, dissabte, diumenge aquí a Santa Eugènia de Berga, però sobretot que vinguin el diumenge a gaudir d'aquest passant dels tres toms. Alcalde, president, gràcies per haver-nos acollit avui aquí al vostre municipi. Serem, evidentment, també aquests dies i gaudirem intensament, com sempre, el diumenge també, aquest passant dels tres toms. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Merci. A vosaltres, gràcies. Molt bé, doncs amb la companyia de Lluís Cribillers i de Xevi Fernández, el que fem és tancar aquest programa aquí. Tornarem demà amb més i noves històries, com sempre, des d'aquí, des de la vostra televisió de proximitat. Gràcies per haver-nos fet confiança un dia més. Que vagi bé.